Famílies, soc la Tatiana, soc mestra d'educació primària i avui us porto una activitat per poder fer aquests dies amb els nostres nens i nenes. Es tracta d'un joc matemàtic i en aquest cas ho he fet per nens de cicle mitjà, però sempre podem adaptar-ho per més fàcil o més difícil. En aquest cas és un joc per jugar en família i en el qual potenciarem la lectura i escriptura dels nombres. Com juguem? Molt senzill. Creem un tauler i en aquest cas he utilitzat 4 fulls tamany 20x3 en els quals he escrit, utilitzant diferents tipologies, aquests nombres. Com es juga? Un membre de la família agafa una targeta en la que hi ha un número, per exemple, 3.520. Qui guanyarà? El participant que trobi primer aquest número escrit, per exemple, 3.520. Per tant, qui l'hagi trobat es queda la targeta. Al finalitzar la partida, comptarem quantes targetes té cada participant i guanya qui en tingui més. Una altra opció que podem fer és repartir un tauler a cada membre de la família. Guanya el nen o nena, pare o mare, avis, qui sigui, que aconsegueixi trobar primer tots els números. En fi, com veieu, hi ha multitud d'opcions i també inclús podem utilitzar en paraules. Jugar amb antònims, jugar amb sinònims, però els més petits també poden ser amb dibuixos. Espero que us agradi i fins aviat.